La ilustre diputada Beatriz Gasco tendrá la palabra. Quan vostè vulga. Gràcies, president. Bon dia. Fins a l'any 2011, la central nuclear de Cofrents presentava una mitjana de 10 successos notificables a l'any relacionats amb la seguretat. Però, com per art de màgia, des de l'arribada del PP al govern, el nombre de notificacions ha disminuït notablement. I això? Doncs ha sigut gràcies a les modificacions dels estàndards de seguretat de l'escala INES que han realitzat sense informar ni a l'opinió pública ni als organismes internacionals i nacionals competents en matèria de seguretat nacional, de seguretat nuclear, perdó. La forma que té el govern de millorar la seguretat nuclear és canviar els noms a les normes i ficar el cap sota l'ala. En 2021, any en el qual està previst el tancament de Cofrents, la central tindrà 37 anys, edat molt superior a la mitjana europea de 25 anys. L'envelliment i l'esgotament de la vida útil de les centrals nuclears espanyoles és evident i Cofrents no és una excepció. De fet, els propis tècnics del Consell de Seguretat Nacional Nuclear diuen que allargar la vida d'aquest tipus de centrals suposa assumir riscos. Malgrat això, Iberdrola, empresa propietària de la central nuclear de Cofrents, ha sol·licitat la construcció d'un nou magatzem de residus radioactius que, evidentment, el que cerca és una nova excusa per a allargar la vida de la central nuclear més de 20 anys. Senyories, el Partit Popular improvisa en matèria nuclear posant en risc la seguretat de totes. Improvisa quan posa en la mateixa balança els interessos particulars de les empreses energètiques i de la seguretat de tota la ciutadania. Improvisa quan solta globus sonda per a temptejar el terreny de cara a una possible ampliació de la vida útil d'algunes centrals, però no especifica detalls, ni publica criteris, ni dona explicacions, fent impossible per part de governs autònoms i entitats locals l'elaboració de plans de reindustrialització o alternatives laborals per a la gent que viu d'això, que és molta. La realitat, senyores i senyors, és que la ciutadania espanyola és molt escèptica quant a l'ús de centrals nuclears. La seva preocupació per allargar el període d'activitat de Cofrents no obeix a una demanda social ni a una necessitat energètica, ja que a Espanya tenim potència de sobres. I energia potencial ja ni en parlem, com per exemple en una font com el sol, que evidentment caldria alliberar de la privatització que ha suposat l'únic impost que existeix al món. A més, allargar la vida útil de la central de Cofrents obeix exclusivament als interessos de les empreses elèctriques que ens pugen la llum a l'hivern i ara, a més, posen en risc la seguretat de la gent. El govern del Partit Popular... Ho sent, però se m'ha anat la vista. Què ha passat així? Ah, sí. Disculpeu. No, el metge ja està. Ai, no. Què ha passat? Se n'ha anat la llum, se n'ha anat la llum. Ha estat... Se m'ha anat això, eh? Disculpen. Això és per no voler imprimir en paper. En tot cas, ha de finalitzar perquè estem més llunes a les interprimes. Ens queden dos propostes, dos PNLs. El govern del Partit Popular està demostrant la seva capacitat per a convertir qualsevol decisió política en un xantatge. Ens diuen que si no s'allarga el període d'activitat de la central de Cofrents podria pujar el preu de la llum o podria haver-hi una fallada de proveïment.
Si esas son las razones, ¿por qué tanta falta de transparencia? No valen abrir el debate porque esos argumentos son rotundamente falsos y porque existen intereses ocultos que cerquen beneficiar a las empresas eléctricas. La política energética en general y las condiciones de operatividad de la central de Cofrents en particular semblen temas prou sensibles como para sometre-ho a debate obert, tranquil y assossegat. El gobierno está haciendo exactamente el contrario, aplicando una política de fets consumats que comienza por el obscurantismo de los trámites y continúa amb les pressions als técnicos que trabajan por la seguridad de todos. Desde Podem tenim clar que per gestionar la transición energética a altres fonts més segures, la clau está en no concedir més llicències a les nuclears, el que comporta un tancament gradual de les centrals. En lloc d'allargar la vida de les centrals nuclears envellides i insegures, el govern hauria de remangar-se i posar-se a treballar en un pla de transició energètica que ens permetria viure amb energia neta, segura i sostenible. Moltes gràcies i disculpen per el... Moltes gràcies.